Les grans escriptores valencianes. Carme Miquel. Carme Miquel va ser una de les escriptores valencianes més compromeses cívica i socialment amb la defensa de l'educació, el medi ambient, la llengua, la literatura i la cultura valencianes. Va ser guardonada amb els premis com el Premi Novel·la Ciutat d'Alzira el 1998, amb Aigua en Cistella, sent la primera dona en guanyar aquest premi gràcies a la seva sensibilitat i calidesa. Va destacar per la seva consciència per a protegir i respectar el valencià, escrivint més de 1.300 articles d'opinió, novel·les juvenils, de ciència-ficció, contes populars, poesia i llibres icònics. A més de ser una de les escriptores valencianes més reconegudes per la defensa de la llengua i la cultura valenciana, Carme Miquel va exercir com a mestra, entre altres llocs, al nostre poble, a Tavernes de la Valldigna. Isabel Clara Simó. Isabel Clara Simó ha estat una de les novel·listes valencianes que més ha commogut amb els seus relats. Destacava per la gegant curiositat que tenia a l'hora d'escriure cadascuna de les seues obres, aconseguint que els seus personatges quotidians ens donaren una enorme sorpresa, gràcies a la seva fina ironia que la feia única. La seva habilitat, les seues idees clares, la seva calidesa i capacitat per a seduir al lector són algunes de les característiques que la convertiren en una de les escriptores valencianes més guardonades. Premi Víctor Català, el 1978, amb els contes És quan miro que hi veig clar. Premi Sant Jordi, el 1993, per la seva novel·la La salvatge. Premi Andròmina de narrativa, el 2001, amb el seu llibre Rita, l'home que ensumava dones, entre molts altres. Gemma Pasqual. Gemma Pasqual és una de les escriptores de la nostra terra que més fomenta i reivindica la importància de la literatura juvenil, amb l'objectiu clar d'introduir este públic a la llengua i literatura valencianes. És una escriptora de ritme viu i perspicaç, que defineix els seus personatges amb bellesa, sensibilitat i respecte. Una de les seues característiques més importants és que escriu d'aquells temes que preocupen als i les més joves, com la tecnologia, el racisme a les escoles o inclús la guerra. Ha guanyat premis com el Samaruc de Literatura Infantil i Juvenil amb les seues obres Marina, de 2002, Et recorde Amanda, de 2003 o L'últim vaixell, de 2005. Carmelina Sánchez Cutillas. Carmelina Sánchez Cutillas és una de les escriptores valencianes de la postguerra més reconeguda i amb més bagatge. Buscava les arrels per a escriure i trobar-li un sentit al món. És l'autora d'una de les novel·les contemporànies més transcendentals, Matèria de Bretanya, amb la qual va guanyar el Premi Andròmina de narrativa el 1975. En aquesta obra es representen les vivències de Carmelina durant els anys anteriors a la guerra i es tracten temes com el masclisme, l'amor, el feminisme, el gènere, la discriminació o la nacionalitat. La poesia també va ser un dels gèneres preferits de Carmelina. En Un món rebel, de 1964 i Conjugació en primera persona, de 1969, l'escriptora aporta la denúncia de la injustícia i la manca de llibertats, així com el record d'un passat marcat per la guerra i la postguerra. Beatriu Civera. Beatriu Civera va ser una de les poques escriptores valencianes que escrigué novel·la de postguerra i les seues obres la caracteritzen com una autora melodramàtica i plena de sentimentalisme. L'autora valenciana crida l'atenció per la seva brevetat, senzillesa i per la seva crítica a la guerra, amb valors a favor de la pau, originats per les seues vivències durant la Guerra Civil Espanyola. Fou la primera dona en escriure un diari en valencià.
A més, la seva experiència com a periodista va tindre una influència molt gran en la seva evolució com a literària. La seva obra, Una dona com altra, destaca per la crítica a la societat del moment i transmet fortalesa femenina i la lluita incansable per acabar-hi amb la violència, els abusos de poder i el masclisme.